United. Pasa, cabrón, según estás muy bien. Ja Penyesport farà un no vull pagar. Com la balla, Perquè quedi clar que heu passat per l'autopista. no diguin que és mentida. Exacte. Això és muntatge. No és un muntatge. No te l'expliquem. Una autopista, jo què m'ha tocat? Hola, bona tarda. No vull pagar. Exacte. Para de no. Ha dit com ahir, oi? Què ha dit? Diu com ahir, no? Com ahir. Ah, ja et coneix aquest, eh? Diu que paris de gravar. Sí, sí, el que hi digui. Què és això? Sí, això és la meva matrícula, no fotos que l'apuntis. Què no es fotrà en vermell? Aquest ens l'ha de passar en vermell, eh? I passaràs o no? I tant, no. Em va tenir una trucada a la policia. Espera't, espera't. No volen posar el semàfor en verd. Com vulguin, eh? Vinga, va. Pues No t'importa, eh? molt bé. I els ho posen verd. Perfecte.